Epíleg. Per ser feliç, mortal camina sempre i oblida. Naixença. Naixença, infància, adolescència, joventut, virilitat, edat madura, vellesa, mort i fi del cicle. Les fulles caigudes obstrueixen el camí. Imagino de ser el que no soc. Aquí m'estic ben quiet. Procuro de no moure'm i d'ocupar el mínim d'espai, talment com si ja no hi fos. El silenci és l'original. Les paraules són la còpia. Gràcies.